del barrio de Carmen, el barrio de Guiteras. Pero veis, es el primer año que viene el alcalde de la Estoreta y el día que vaya a venir a apuntarse me recuerdo perfectamente que le hiciera tanta ilusión que casi se posó a plorar quan li digueren que podia venir. Moltes gràcies, comissió d'Unir Palma, i benvinguts a la placeta del Carme a mostrar-vos el vostre treball. Gràcies. Presidentes d'Argentina, el destí València, acaba d'aterrar fa uns minuts a l'aeroport de Manises. El vol per al desfixe dels presidentes d'Argentina, el destí València, acaba d'aterrar fa uns minuts a l'aeroport de Manises. Joana. Aroa. Sí. A continuació, una comissió que feia uns anys que no venia. Vull dir, en el tio Gasulla i tot que ha vingut avui, mare meua. El tio Gasulla que ha vingut i tot. Bé, se nota que són amics, no? Són amics meus, no dels jurats, que quede clar. Comissió número 15.
l'edició d'enguany. El 13è Premi de Consum. Enhorabona, comissió. Premi especial a cofundador de la Escoleta Belleta, Manuel Jesús María Baselga. Premi especial, un cinquenyat. Puig a replegar la seva paella major infantil, Maria Amparo Vergara i Gisbert. Recordem els premis de Murillo Palomar. El que ha un premi de consum, un premi especial de Manuel Jesús María Baselga, cofundador de la Escoleta. Es un plan dedicado a la situación y la voz. Gracias.